A Barcelona, quan coben quatre boletes, ja dius, estan avant. I la gent vas començar a gins. Carai, mira, mira quin Nadal més maco, estan avant, mira quin... Això té ambient, no? Llavors es van donar compte que ja no parava. I llavors vam pensar, bueno, aquí passa alguna cosa. Me'n recordo que la platja estava nevada. Era fantàstic, era molt maco, perquè era el primer cop que veiem neu. Jo no l'havia vist mai en la vida, no sabia el que era. Quan es van donar compte de la magnitud del problema meteorològic que teníem a sobre, la ciutat estava absolutament ocupada, era una ciutat en estat de guerra. No, no funcionaven els tramvies, no funcionava res, no, bueno, l'únic que funcionava el metro, i encara. I realment la gent es va trobar, doncs, en una ciutat absolutament sitiada. Era molt complicat, hi havia moltíssima neu, la gent no teníem roba apropiada, ni teníem calçat, ni teníem mantes, ni teníem calefacció. La meva mare em va posar en un sofà embolicat en 4 o 5 mantes. No ens en sortia al cap perquè tenia... Recordo el dolor dels peus, del fred. Totes les botigues estaven tancades, quan se t'acabava l'alimentació se t'acabava tot. No hi havia aigua perquè les tuberies s'havien gelat a les cases. Va ser un caos allò, no? I la gent relliscava, patinava, no estaven preparats, ni tenien les eines necessàries, ni el vestit, ni les sabates apropiades per un tipus de nevada com aquella. Es van acumular tones i tones de neu amb els terrats, alguns s'estaven esponsant, i llavors el que va fer la gent crear una mena d'alarma col·lectiva i buscar pales allà on hi hagués, i tots els veïns a dalt del terrat agafaven la neu, la llançaven a l'aire a terra, i no es podia circular pel carrer perquè una miqueta més t'obrien el cap. No? Vam esquiar, el que fèiem en aquella època tothom era agafar el metro del carrer Balmes fins a la part superior, i llavors baixàvem esquiant tot aquell carrer, no? I jo tornava a agafar el metro i tornava a pujar. Va ser sensacional, eh? Una cosa maquíssima. La reacció de l'Ajuntament havia sigut primer de desconcert. I, bueno, però què està passant? No s'acabaven de creure, oi? I després va ser d'alarma absoluta i donar-se compte de que no tenien cap mitjà per remediar la situació, no? Va ser l'Andreu Claret, que era un republicà, el que en temps de la més dura dictadura franquista va ajudar els seus veïns i amics de Barcelona. Vienen al fin las potentes máquinas gitanieves abriendo surcos de ilusión y de esperanza sobre ese manto de armiño que ya empieza a ser pesado y agobiante. Pels militars, pels falangistes, per la policia política, era un insult que un home que havia escrit un article dient Franco, ets un assassí, es pogués passejar pels carrers de Barcelona amb la gent aplaudint.